Passar més temps a casa o tenir permís per sortir a treure el gos no justifica el fet d'adoptar un animal de companyia durant el confinament. Un fet que, si bé és de sentit comú, la rumorologia a les xarxes socials feia que durant les primeres setmanes de l'estat d'alarma no fos tan descabellat. La veritat és que els centres d'acollida d'animals tenen paralitzats els tràmits d'adopció, fet que ara mateix fa impossible poder acollir un animal de companyia. El refugi Baix Camp, dedicat especialment als gats, reconeix, però, que han augmentat les peticions d'adopció d'aquests felins. En part creiem que algunes doncs, són molt puntuals pel fet aquest, no? De que els nens estan a casa, els nens, doncs, bueno, per buscar una mica de distracció. Clar, tampoc se tracta d'això, perquè després, quan ja passa aquesta època, dius, ostres, jo ara tinc aquest animal aquí i que em faig d'ell, no? Vull dir que volem adopcions, sobretot responsables, que la gent que sàpiga que quan adopta un gat, doncs que és per sempre i se'n té que ocupar mentre duri la vida de l'animal. Des del refugi Baix Camp tampoc poden fer captures de gats de les colònies que controlen a la ciutat. Això implicarà un augment dels embarassos de les gates del carrer que durant el temps de confinament no s'han pogut esterilitzar. Per altra banda, la gossera Última Llar no ha rebut més peticions d'adopció de gossos que de costum. La funerària animal reconeix que també han disminuït les sortides de recollides d'animals abandonats en un 50% i malgrat que alguns d'aquests són retornats als seus amos, el centre podria quedar saturat si aquesta situació continua més temps. Tenim l'esperança de poder tornar a la normalitat, però clar, també hem de pensar que anem de cara a l'estiu i de cara a l'estiu és l'època de l'any on precisament hi ha un repunt dels abandonaments. Llavors, clar, ara mateix no és una situació crítica i encara tenim un cert marge perquè si n'hem de posar nou, en posarem nou. Ja farem tot el possible perquè aquests gossos no es barallin i no hi hagi problemes que vinguin de la saturació. Tant l'Última Llar com el refugi Baix Camp animen a totes aquelles persones que s'han interessat a adoptar un animal de companyia a fer una adopció responsable després del confinament.